Bé, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí en aquesta tercera sessió d'aquests diàlegs sobre la vigència de Carles Riba que estem celebrant en ocasió del cinquantenari de la seva mort. Avui, recordeu que el primer dia vam parlar de Riba poeta, el segon dia de Riba humanista. Avui ens toca parlar d'una altra faceta central de la labor creativa literària de Carles Riba, que és la seva feina com a crític literari. De crítica, com de traduccions o de poesia, Riba en va fer tota la vida. De fet, en vida d'ell van aparèixer 5 llibres, 5 reculls de crítica literària. El primer, Escolis i altres articles, de l'any 21, que recollia majoritàriament articles publicats a la Veu de Catalunya des de l'any 18. En segon lloc, Els marges, que recollia, diguem, la seva producció crítica del 20 al 26, que va sortir l'any 27. Després, el volum Per comprendre, que va sortir en circumstàncies difícils l'any 37, recollint la producció crítica entre el 27 i el 35. I finalment, l'any 57, va aparèixer encara el volum Més els poemes, notes sobre poetes i poesia. I pòstumament encara tot un seguit d'articles crítics que havien quedat inèdits o que havien sortit i estaven en publicacions esparses es van recollir dintre de la primera edició d'Obres completes a càrrec de Joan Lluís Marfany l'any 66 amb el títol Polítics, intel·lectuals i altres assaigs, que va ser després reprès en l'edició d'Enric Sollà l'any 86 amb el mateix títol però amb un contingut una mica diferent i amb una ordenació diferent dels materials. Per tant, diguem que l'obra crítica de Riba, que ocupa ben bé des de l'any 18 fins al final de la seva vida, per tant són 40 anys llargs o 40 anys justos d'exercici de la crítica literària, està recollit majoritàriament en aquests volums, que es troben també dintre de les dues edicions d'Obres completes. Convé dir, de tota manera, que queda fora al marge d'aquests volums hi ha més crítica literària de Riba que no ha estat mai aplegada en conjunt, que és tota la que fa relació a les literatures clàssiques, és a dir, les seves introduccions o notícies preliminars a les edicions de les quals va tenir cura dintre la col·lecció de clàssics grecs i llatins de la Fundació Bernat Metge, no han estat mai aplegats dintre del conjunt d'obra crítica de Riba, per bé que són, naturalment, una faceta important de la seva labor crítica. Bé, per parlar de Riba crític, tenim avui amb nosaltres diguem, dos extrems des del punt de vista generacional del, si puc dir-ho així, ribianisme. D'una banda, el degà de la crítica literària catalana, actualment, que és en Joan Triadú. El senyor Joan Triadú, bé, no faré una ressenya de la seva activitat i la seva producció perquè seria absolutament sobrer, però sí que vull dir que des del començament fins al final hi ha una de les constants de la seva dedicació a la crítica i a la, en certa manera, historiografia de la literatura catalana és justament la figura central de Carles Riba, amb el qual, a banda del mestratge, diguem, el va unir una relació d'amistat. Per tant, estem enormement satisfets de tenir avui probablement una de les persones aquí, una de les persones que amb més coneixement de causa poden parlar de l'obra i la figura de Carles Riba. A l'altra banda, a la meva esquerra, hi ha en Jordi Malé, que entre les generacions joves d'estudiosos de la literatura catalana o que fan, es dediquen tant en el camp de la docència universitària com en el camp de la investigació justament a la literatura catalana contemporània, és sense cap mena de dubte el que ha produït una bibliografia més notable, no solament en quantitat, sinó també molt especialment en qualitat, sobre la figura de Carles Riba. Per tant, tenim la sort de tenir dues persones absolutament indicades per parlar obertament de la figura de Riba com a crític. El setembre, em penso que era de l'any 68, en una enquesta que va fer la revista Serra d'Or, hi havia una pregunta que demanaven que contestessin una sèrie d'escriptors, que era què va aportar Riba a la crítica catalana. La resposta de Gabriel Ferreter començava dient exactament això.
que què va aportar Riba a la crítica catalana, em sembla que faríem feina més de pressa si em preguntàveu què va deixar d'aportar-hi, perquè la seva és, per ara, si fa o no fa, tota la crítica catalana. Bé, ja sabem quin era el temperament de Gabriel Ferrater i que les ganes de fer una frase brillant moltes vegades se l'enduia, però és veritat que al darrere d'aquesta... del que pot semblar un atac a la crítica que es feia en els anys 60, en realitat hi ha un elogi sincer i sentit de quina era l'aportació que realment havia fet Riba a la crítica literària, que és un dels gèneres de la literatura més propis, diguem, de literatures cultes. Em sembla que aquest és un bon cantó per encetar aquest diàleg. M'agradaria preguntar a Joan Triadú i a Jordi Malé si són tan amables de fer-nos un petit apunt sobre quina creuen que és la importància de Riba en la crítica catalana d'un cantó i, d'altra banda, quina creuen que és la importància de la crítica literària dintre de l'obra del mateix Carles Riba. Bé, moltes gràcies per haver-me donat ocasió de participar en aquest acte del cinquantenari de Carles Riba, que ens va caure de cop com una desgràcia més del nostre país prou dolgut. I també el fet important de veure que a través del mateix Jordi Malé i altres hi ha una continuïtat d'interès envers la figura i l'obra de Carles Riba. Jo suposo que actes com el d'avui, els que es faran, el simposi que es farà, crec que a finals de novembre, primers de desembre, doncs contribuiran a aquest revisculament. Però la meva impressió és que està una mica oblidat, una mica, si no oblidat, una mica, doncs, donat per fet que ja està, és un clàssic. I aleshores això és una gran cosa, perquè, doncs, mira, els paisillos són Dante, Petrarca, Boccaccio, Goethe, Riba, ja no cal parlar-ne, ja ho sabem, són bons, són importants, tothom ho ha dit tot, doncs que hem de fer res més. Aquest pot ser un perill d'aquesta qüestió. I això m'ha fet pensar que la vigència aquests actes són vigència de Carles Riba, oi? Aquest és el títol general. Llavors, la vigència de la crítica és la mateixa que la vigència de la poesia, que em sembla, no ho sé, no existia l'acte que es va fer. Aquest és el primer acte que assisteixo després d'estar malalt, no? El primer. Bé, doncs, no ho puc dir, suposo que la poesia, em fa l'efecte que les traduccions també, encara que hi ha alguna veu autoritzada que diu que no era un hel·lenista, que no era veritablement hel·lenista, en el sentit que no era un científic, en el sentit que s'entén avui un home que sap el grec i que el té doncs, com un estri científic. Ara, en la crítica, jo no diria que la crítica és difícil que sigui vigent sempre. Pensem que Riba comença a publicar crítica, com sabem, el llibre que titula amb tota modèstia, amb una paraula que en el seu temps tothom diria, a veure què volia dir, escolis. I alhora altres articles, perquè tot això passa l'any entre... està escrivint l'any 17, l'any 18, i aleshores tenia 25 anys. L'any 18, en el país, en el món, a Europa,
en el nostre país, sobretot, i ara doncs, hi ha una situació crítica diferent. Esclar, jo que sóc, i perdoneu que parli de mi, però que sóc conegut com a antologista, com a crític, però que tinc la mena de dèria o d'inclinació o de tendència a triar i agafar segons què, oi? Doncs també diria que d'aquests dies m'he tornat a llegir tota l'obra crítica d'aquests volums, aquells quatre volums i quatre o cinc volums de la crítica, que dintre de tot aquest conjunt hi ha moltes diferències, que n'hi ha de vigent i n'hi ha que no és vigent, que és de conseqüència de l'època. No sols vull dir del primer llibre, sinó de llibres de més ençà, per exemple. Doncs el bar que jo tinc dels marges, que fins m'hauria agradat haver-lo portat per pensar després que seria una exhibició absolutament gratuïta, és un exemplar que vaig trobar en llibreria de vell, perquè vaig llegir els marges l'any 37, quan va sortir, 37, 38, 38. El vaig llegir jo, perquè llavors tenia 16 anys, anava al Casal de la Cultura, que era de la Institució de les Lletres Catalanes, i allà vaig conèixer l'Oliver, etc. Bé, en Riba no l'hi vaig veure. Doncs bé, en aquesta evidentesa de tornar a mirar endarrere, tinc un exemplar dels marges que hi ha un segell, un timbre, que diu Servei de Biblioteques al Front. I imagino, al front, llegint els marges. Llavors els marges obrint així s'ha agafat, per exemple, la crítica de l'Aura de la Ciutat dels Sants, perquè almenys és una obra que es va editant, no fa poc va sortir una altra edició, que la demanen a la universitat, hi ha els alumnes de cursos determinats, la demanen obres de gaire. Va sortir una edició no fa gaire, va portar el seu nebot de l'autor d'enlloc. Doncs, en Riba, a l'Aula de Ciutat dels Sants, és una de les crítiques més treballades i més profundes i de més endins per poder, crec jo, no fer una rebentada. Perquè, esclar, en aquest país, com passa a altres països, doncs ens coneixem, estem a prop, i amb allò es trobaven, ja no. Clar, a Nord-Amèrica, per exemple, als Estats Units, doncs, hi ha escriptors que es coneixen, això, però viuen tota la vida a 1.000 quilòmetres de distància, un de l'altre, eh? Altres 500, altres que sigui. Aquí estem a tocar. Això d'una banda. De l'altra, la novel·la no li va agradar prou. En Riba no acostuma a parlar de novel·les. He mirat tota la llista i de novel·la catalana. Per exemple, quan parla de Puigferrater, parla de la vida interior d'un escriptor, però no parla de les, que jo hagi trobat, de les novel·les de Puigferrater. I recordem que Riba és autor d'un dels millors assaigs que s'han fet, que és una conferència, però que en realitat és un assaig llegit, que és Una generació sense novel·la. Bé, doncs, al front, llegir l'Aura de la Ciutat dels Sants, vista per en Riba, que dona totes les voltes que sap fer. Què és allò? Doncs és un assaig literari de primeríssima categoria, d'una categoria que pot anar on sigui ara, que és difícil i que al final arriba a una conclusió que no pot satisfer ni deixar completament insatisfet l'autor. I suposo que en el mateix Riba tampoc el devia deixar ser diferent. Per tant, acabo. Jo faria una si m'ho deixaven fer, faria una antologia de l'obra crítica d'en Riba,
no sé, potser no el compraria ningú, o potser em clavaria en la gran pallissa, ja he tingut altres, i per tant un va aguantant, cada vegada costa més, però... perquè, esclar, hi ha tanta diferència entre unes obres i altres, la vigència de tot això. Hi ha poetes als quals en arriba, poetes de nom, no ho vull anomenar, però als quals en arriba de dir que dos i tres i quatre assaigs, perquè ell mateix en diu assaig, diverses vegades, i que avui no és que no va ni com l'autor llegit avui, ni el que era quan en Riba en parlava. Per tant, aquesta vigència, això és una cosa. L'altra cosa que em volia referir, però podem fer després, és el caràcter, en canvi, comunicatiu que té en Riba, que necessita i que té. Jo vaig veure una carta de la Clementina, mort ja en Riba, on em deia, em diu, l'he publicada, em diu que va patir molt perquè no se l'escoltava, no hi feien cas, no hi deien res, no era ningú, que va aguantar tant com va poder, però que en canvi tenia necessitat. Bé, afortunadament va entrar en el món de l'ensenyament. Hi ha des dels quaderns de pedagogia, on aquells quaderns de pedagogia de la Mancomunitat, on el senyor Riba fa apunts, els apunts necessaris pels quaderns de les classes de la senyora Montessori, per exemple. Llavors, doncs, bé, l'Escola Bibliotecària, la càtedra de la Fundació Can Bòbola, sempre va anar a la universitat, va anar a les reunions a casa seva, els discursos i intervencions a Antoni Gros, sempre va comunicar-se. Per tant, Riba i l'ensenyament, que va ser un tema que vaig parlar aquí a l'Institut, a la meva secció, fa temps, crec que és un altre dels temes que es poden tocar, i aquí sí que no cal cap antologia. Moltes gràcies. Jordi, vols dir la teva, sisplau? Bé, abans que res, que em fa molta il·lusió seguir, fa molta il·lusió haver conegut personalment el senyor Triadú, que és allò que algú que has llegit sempre però que no havíem coincidit mai, i en fi, gràcies a en Jordi i a l'institut i a la institució per haver-me convidat. A veure, quina és la vigència? No ho sé, però m'agafo ara algunes de les paraules que deia el senyor Triadú i que expressa una idea que comparteixo del tot, i és el fet que els llibres són diferents, els llibres de crítica, i la crítica és desigual. Per això havia portat... És de Can Robafaves, però els llibres no són de Can Robafaves de Mataró, ho dic. Bueno, abans havia portat... Volia portar els llibres de crítica de Riba, però com que ocupa molt i anava molt carregat, volia agafar aquesta edició que va publicar... Ara ho lligaré tot, el que ha dit. Aquesta edició que va publicar el diari L'Observador, que durant un cert temps va treure una col·lecció que regalàvem al diari d'escriptors catalans, i van publicar des de la Rodoreda, i van publicar Riba. I això ho regalaven amb el diari. Però és que d'arriba van publicar la poesia i, a més, els marges, és a dir, tres llibres de crítica que quan el senyor, qualsevol senyor anava a comprar el diari, li donaven això, i els marges de Carles Riba. L'Observador es va enfonsar, no sé mai si va ser per culpa d'haver regalat aquests llibres, però en fi, en tot cas la portada és molt maca perquè era d'un dibuix del Pere Jaume, en aquell llibre que fa les butaques, que és molt maca. Bueno, el que volia ensenyar és això. Això és un llibre de poemes d'un artista, que és el Josep Aragall, que es diu Itàlia, i que té poemes com ara... El llibre és comprat a la llibreria Gabernet, quan abans el senyor Gabernet encara hi era, i amb els llibres regalava sempre un petit ex libris, és una cosa molt maca, amb un poema al darrere, que en cas és de la Peles Mestres. Però va, el Josep Aragall, un poema d'aquest llibre que es diu Itàlia. Llegeixo només al començament. Està parlant de Nàpols, el poema es diu Nàpols, i ara parla d'una donzella, però s'està referint a la ciutat. I diu, desgarbada la donzella que et pentines al carrer, o sigui, Nàpols és com una donzella desgarbada que es pentines al carrer, tens els ulls de meravella, però sortida del femer.
La llum pura, ara hi ha una imatge que està molt bé, la llum pura, quan te mira, palideix el teu damunt, i prop teu sembla que gira i se'n torna cap amunt. Això està molt bé. I aleshores, i només llegeixo un començament d'un altre, que es diu La llàgrima, i avanço que la paraula xin, es veu que per el Ripollès i el Berguedà vol dir gat. Ho dic perquè ara sortirà. Ara parla de... Bueno, el poema es diu La llàgrima i llegeixo el començament. Noia blanca del Friül, feta d'aromes d'abril, vestida amb robes de dril i embolicada de tul. Noia blanca del Friül, de la gràcia més subtil, amadora dels coixins i les catifes suaus, amadora de les aus, dels llums pàl·lids i dels xins i dels tendres querubins. Etcètera, etcètera. Bé, això és molt dolent. D'acord? Té molta gràcia i el llibre és molt interessant, però poèticament doncs, és molt fluix. Bé, Riba va haver de fer el pròleg d'aquest llibre d'un amic del Josep Aragai, que era molt amic seu. I aquest pròleg després el va passar als Escolis, i, per tant, era un article de crítica. Clar, això es va trobar amb el mateix que ens hem trobat tots quan hem fet crítiques, que has de fer un pròleg, has de fer una nota d'algú que coneixes, d'algú que és amic teu, i aleshores i et donen un llibre com aquest. Què has de fer? Aleshores, Riba fa tota una disquisició sobre Itàlia, sobre el Renaixement, diu que el Renaixement és obra de passió, això ho diu en altres articles, i llavors acaba dient: per això aquest llibre de versos, aquest llibre no d'art, que és el que fa l'Aragai normalment, sinó de neta natura, no us hi atenseu amb prejudicis d'art, és fet per passió. Quan la pura passió defalleix, ara, sembla, ara farà la crítica, eh? Diu que aquest llibre és fet per passió, però quan la passió defalleix, què passa? Quan la pura passió defalleix, el poeta no ha tingut recursos d'artifici per omplir i animar l'esvoranc. Eh? Això són fons, sembla que digui. Però tot diu, i ara ho llegeixo tot sencer, és fet per passió. Quan la pura passió defalleix, el poeta no ha tingut recursos d'artifici per omplir i animar i l'esvoranc i l'ha corollat encara amb més passió nua. Eh? O sigui, del defecte n'ha fet virtut. Tal és a desiar el seu humor, tal a desiar el seu barroquisme, en el llibre és barroc, hi ha una mica d'humor, i llavors afegeix, no altra cosa foren per ventura l'humor i el barroquisme de Miquel Àngel, que també era poeta, déu-n'hi-do. Bé, tot això és només per mostrar el que deia el senyor Triadú. Clar, aquest és un llibre de la primera època de Riba. Ai, el pròleg és de la primera època i van a parar els Escolis. Clar, en els Escolis, que és el primer llibre, hi ha ressenyes d'encàrrec, ressenyes de gent que coneixia, i, bé, com hem fet tots, Riba trampeja el terreny, és una època de tempteig, està assajant de trobar un llenguatge, i per tant, molts d'aquests articles es perden, doncs, sigui amb elucubracions, sigui amb, bé, amb qüestions purament personals. Perquè si que fem altres articles dels Escolis, veurem que de la passió només en diu capestes. La passió destorba la visió de l'autor, destorba l'expressió, hem de controlar la raó, l'intel·ligència. Però no té cap problema contradir-se, perquè contextualitzat això té perfectament sentit. Itàlia, Renaixement, passió, l'Aragai va a Itàlia, li agafa per fer poemes, desborda passió, ja s'entén. Bé, doncs, és el mateix cas que posava de, en el cas de la novel·la de Llor. No li interessa rebentar la novel·la, però li interessa explicar com funciona la novel·la. Per això fa tot aquest assaig, totes aquestes elucubracions, perquè el lector extregui la conclusió. Bé, amb això el que on volia anar a parar és que, en el fons, si haguéssim de fer aquesta antologia, certament caldria triar quins són aquests textos que veritablement avui encara tenen vigència perquè expliquen realment l'obra, però sense prejudici, sinó van realment a fer l'anàlisi. I d'això en trobaríem molts, que són aquells sobretot els que aplica més la crítica estilística. Ara, fent una mica d'excurs, i ara acabo, no sé si... Bueno, jo vaig dient, tu em talles. Això de la vigència de la crítica, d'en si té o no en té, ho hem de lligar a dues coses. Primera, em sembla a mi, si donem o no donem valor a la literatura. La literatura, ja parlo de la literatura catalana, té valor per a nosaltres avui? Ens importa, ens interessa, a la societat li interessa, a les institucions li interessa, la reivindiquen, la defensen, la difonen.
Saben la importància que té? La importància que té que un escriptor faci un bon poema, que un novel·lista faci una novel·la, que el Jaume Cabré faci les veus al Pamano, que qualsevol poeta, per no dir noms, que aquí n'hi ha, però em sembla que no hi ha cap novel·lista, oi? Sí? Ah, ostres, sí, allà baix. Perdó, eh? Bé, en fi, que qualsevol escriptor faci... Realment valorem això? És important per a la societat que tinguem una literatura com la tenim i una bona literatura? I lligat amb això, si realment donem valor al que és la literatura, aleshores donarem valor a la crítica, perquè tota literatura necessita d'una crítica que valori, que sospesi, que posi els escriptors en el seu lloc, que els contextualitzi dins la societat. La vigència de la crítica de Riba anirà lligada també amb això. Els articles que encara pesen, que són molts, continuaran pesant si veritablement continuem valorant la literatura i veritablement deixem que la crítica, que és cert que no arriba a molts àmbits, però que té la seva funció en els àmbits concrets de les institucions culturals, que la crítica pugui fer el seu fet. Per tant, en fi, caldrà fer aquesta antologia, si es fa i difondre-la, veritablement he donat la importància que té. Vaja, em sembla a mi, eh? I en fi, podríem dir... Em sembla molt bona idea. Conec un editor que potser li interessarà de fer-se encàrrec. Hem parlat fins ara del, diguem, de la vigència, de la, almenys parcial, de la crítica de Riba, però no hem entrat a parlar de la importància que té per Riba mateix, és a dir, de fins a quin punt la crítica literària és o no és un gènere literari, entre cometes, menor. Sembla que simplement pel fet que Riba s'hi va dedicar constantment al llarg de la seva vida, la resposta hauria de ser en principi que no, però m'agradaria, si són tan amables, d'argumentar-ho una mica. Bé, a veure, si resseguim l'evolució de la crítica de Riba i la posem de costat amb la seva obra, hi ha molts de paral·lelismes. En el primer, quan escriu els Escolis, per exemple, és a dir, a l'època en què fa les crítiques que n'hi ha a parar als Escolis, està traduint l'Odissea i fa articles on parla, doncs, d'aspectes de l'Odissea. També està traduint el Càntic dels Càntics i també fa poesies on parla de poesia hebraica. Si n'és desgranant, de la mateixa manera, quan escriu Salvatge Cor, està traduint o acabat de traduir Sòfocles i està escrivint l'article a El Text, que farà de pròleg, que no deixa de ser un text crític en tant que parla de literatura. És a dir, són dues aventures paral·leles, la crítica i l'obra creativa de Riba, i s'hi poden trobar paral·lelismes, la qual cosa no vol dir que ell ho barregés. Sí que de la mateixa manera que podríem trobar poemes que reflecteixen algunes idees literàries, i n'hi ha, quan fa crítica Riba actua, em sembla a mi, d'una manera bastant professional, en el sentit que se centra en el que és el seu objecte d'estudi, que és l'obra, i malgrat que evidentment sempre hi ha una implicació personal, que això tot, si en podem parlar després, jo diria que mira de desvincular l'una cosa de l'altra. És el crític que fa la crítica. La qual cosa no vol dir que deixi de ser poeta i que a vegades es pugui mirar les obres des de la perspectiva del poeta. Però, per posar un cas, i acabo, quan ell fa la crítica sobre L'oreig entre les canyes de Josep Carner, comença fent una cosa que farà molt sovint, que és establint una dicotomia. Diu, hi ha poetes que fan això, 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 això. I en canvi n'hi ha uns altres que fan allò, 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 allò. D'aquests altres és Carner. I llavors comença a parlar de Carner. Però allò que ha dit els primers poetes, està parlant d'ell. I ell contrasta la seva poesia amb Carner. És una manera que tenia de parlar o intentar aclarir-se també a l'hora d'intentar aclarir com escrivia un poeta, intentar aclarir-se com escrivia ell. Sí, crec que la crítica va ser molt important per ell, ho era. Necessitava absolutament... és a dir, el que és crític no pot deixar de llegir críticament. A més que en Riba, quan llegia, que naturalment llegia molt, doncs alhora ja feia crítica. Segurament prenia notes, no tenia un llibre sense notes al costat i això.
Per tant, la crítica per ell era molt important. I també perquè és una obra literària extraordinària. O sigui que és una consciència gairebé d'una literatura. Si agafem moltes de les coses que diu a través de la crítica, de la seva crítica, veiem que està parlant de la consciència nacional, que és la llengua per ell, i que comença de debò a partir d'aquella època, a partir del moment que es desenganxa de la mica de manierisme de l'Ors i ja va endavant, i que ja veu que aquella llengua és el que després dirà aquí a l'Institut l'any 32, llengua apta, absolutament apta per totes les... I aquesta aptitud la demostra amb la crítica. La crítica, per mi, és una obra, és un tresor literari que tenim, perquè, esclar, és la seva expressió en prosa, és un gran prosista. Un gran prosista, en aquest cas, fent crítica. Per això crec que per ell sí que és important. El que jo volia dir és si ho continuava sent per les generacions actuals. Però per ell no en tinc cap dubte. I hi ha dos moments a la vida de Riba que se supera ell mateix. Un és molt senzill, és el casament amb la Clementina. És a dir, l'home que s'ho juga tot i conquista la dona que vol tenir i la té tota la vida. I l'altre és durant la guerra, quan no té més remei que decidir-se, i es decideix fins al final a estar al costat de la República, malgrat de ser el que estava passant aquí, el que menys ell hauria volgut. Escriu, publica, treballa, són aquests els moments. Ara bé, a partir de la guerra, la seva crítica és diferent. Fixem-nos que no fa cap crítica pròpiament dita d'un llibre. Fa carta a un autor, fa carta pròleg, fa comentari, però discursos, però evita o gairebé no fa potser el pròleg en aquells contes, a rondalles que va publicar en Sales, però la resta de la guerra cap aquí és una voluntat d'absència, una voluntat d'absència que té. I diu, no, jo no ho vull fer el mateix d'abans. I ara, per tant, no, ja que no puc publicar a la premsa, als diaris, com a ell li agradava, perquè li agradava molt, doncs m'abstindré i només faré aquests aspectes que figura que són personals de cada un, per cada poeta o de cada escriptor al qual s'adreça. I això és després de la guerra. O sigui que hi ha una crítica de Riba posterior a la guerra que també és diferent. O sigui, el to més emotiu, més jugant-s'ho tot, més desinvolt, crec jo, el que fa a partir de la guerra, que naturalment també fa les elegies. Ell, que no és elegíac, no és un home del passat. Riba no és elegíac en general. Les elegies de Bellville són elegies perquè es troba en situació elegíaca. I fa això. Doncs igualment també la crítica és diferent. Però crec que per ell era un fet molt important, perquè la seva forma d'expressió que tenia, sobre la qual tenia un domini que no, potser no tenia sobre la poesia. I la intuïció de la poesia passa a la crítica. Sí, em sembla que això es nota especialment en un dels camps que no solen ser recollits, ja ho he dit abans, en la crítica, que és els estudis clàssics, la diferència enorme que hi ha entre el pròleg a l'Èsquil de la Bernat Metge, que és del 32,
i el pròleg al Sòfocles, que és de després de la guerra, que és un pròleg molt més profund des del punt de vista de penetració crítica, segurament té a veure també amb aquest canvi de la circumstància i també, naturalment, amb el fet que el que, a part de moltíssimes altres coses, el que havia suposat la guerra era la desaparició dels mitjans que encomanaven a Riba que exercís la crítica, els diaris, simplement. Clar, el fet que la crítica sigui crítica de periòdic, és a dir, crítica necessàriament atenta a les novetats que van sorgint i als compromisos com el que ens assenyalava en Jordi Malí abans, fa que el que diré ara s'hagi de posar, en certa manera, en quarantena. Però em sembla que sí que podem dir que, en termes generals, defineix bastant bé un crític la llista dels llibres dels quals fa la crítica. És a dir, allò que ell tria com a objecte de la seva atenció lectora i crítica. En aquest sentit, el Riba dels primers tres llibres, és a dir, el Riba de la normalitat, diguem, és un Riba atent a les novetats que van sorgint, però al mateix temps també és un crític que no es fa cap mena de problema del fet d'enfrontar-se als clàssics de més renom universal, encara que sigui no amb treballs d'erudició a fons, sinó simplement amb articles de diari. Volia preguntar això, creieu si la nòmina, diguem, de llibres criticats per Riba, d'autors ressenyats per Riba, dona, en certa manera, l'abast dels interessos de Riba com a lector, per tant, no solament com a crític, sinó també com a literat, com a poeta? A veure, si agafem la nòmina... A veure, no estic segur que tots els llibres els triés ell. És possible que alguns els hi encomanessin. Has de fer una ressenya d'això. N'hi ha alguns que sí, que es veu claríssimament que vol dir coses. I justament els que tria o són perquè li han agradat o són perquè vol advertir l'autor d'alguna cosa. Dic això, per exemple, ja reprenc la pregunta, en el cas del pròleg que va escriure per al Tomàs Garcés, que sempre s'ha vist com si fos un elogi d'aquesta nova poesia popular, però era el contrari, era una advertència. Aquest nou tipus de poesia popular que feia, de neopopular, no sé com s'ha de dir, que volia fer el Garcés, que no era del tot popular, perquè era una poesia força mesurada i controlada, no és que fes romansos, però no era el tipus de poesia que li agradava arribar. I per tant, quan va fer el pròleg, va dir, fa això, va dir, no és popular, no és tan popular perquè hi ha això, això, això. Diu, però potser ja hauria de fer un pas més i anar més enllà. Per tant, en la tria de la nòmina que fa que hi ha d'escriptors, no sé fins a quin punt reflecteix, cal creure que sí, que reflecteix els seus interessos, però esclar, també era el cas que posava el senyor Triadú, del cas de Llor, no sé fins a quin punt li interessava Llor, com fins a quin punt li interessava el Francesc Trabal la Judita. De fet, si va fer aquest el text dedicat a Judita és perquè va sortir a La Mirada, ell tenia molt bona relació amb els autors de La Mirada, i per tant, en fi, sempre hi ha una sèrie de circumstàncies externes que lliguen. Sigui com sigui, en la nòmina hi ha una absència molt destacada, i aquí faria el contrast amb un altre crític de l'època, molt bescantat, i jo crec que molt injustament, que és el Manuel de Montoliu. El pobre Manuel de Montoliu, no sé si hi ha algun parent a la sala, espero que no, però per a mi és un gran crític, en el qual, vaja, em sembla a mi, però això és una apreciació purament personal, el perjudicava el fet de deixar veure massa la seva vena catòlica, la qual cosa feia doncs, que a l'hora de criticar, què sé jo, alguna novel·la del Sol de Vila que apareixia, anava a dir algun nu, alguna senyora que fuma, alguna cosa així, doncs, posava el crit al cel. Però el Montoliu era un bon lector. I si agafem la nòmina d'autors que va crear, dels quals va fer ressenya Montoliu i la de Riba, hi ha una, per exemple, una diferència molt clara. En el de Montoliu hi ha escriptors avantguardistes i a la de Riba no n'hi ha cap ni un. En el de Montoliu hi són i ell, i anava a dir se'ls carrega, no és que se'ls carregui, exposa la seva perplexitat, però en tot cas els va afrontar. Riba pel cantó de l'avantguarda, tot i que ell ho llegia. Primer, ja se sap aquella anècdota famosa quan estaven, no sé si era el Continental, i Foix, que Foix era de la mateixa edat de Riba, però sempre sembla que era més petit, però no, eren de la mateixa edat.
Foix la va anar a veure un dia amb alguna d'aquelles proses poètiques que després apareixerien a Gertrudis, li va ensenyar, i Riba se les va llegir, el Riba de parla dels anys 20, el Riba que feia les estances, i li va preguntar, per què escriviu això? O per què escriviu així? Hi ha dues variants. Això. Això no, perquè a Foix el que li sabia greu és que no li hagués dit així, que li havia dit això. Doncs mira. És a dir, no en feia res, Riba, no les entenia. Després sí que va valorar Foix, però, si recordeu aquella frase, el valorava pel vers. Aquí, entre nosaltres, ha sabut del vers. Li agradava el Foix que escrivia en vers, no el de les proses poètiques. Bé, Riba, amb l'avantguarda no s'hi va acabar mai d'entendre, però sí que és cert que se'n va fer càrrec del que era l'avantguarda, perquè en el discurs que va fer l'Institut d'Estudis Catalans dels poetes de la llengua comuna, estableix el que en diu ell la rosa dels vents, és a dir, els quatre punts cardinals de la poesia, i en un costat hi posa Dada, el dadaisme, i a l'altre costat hi posa Valéry. Per tant, sí que es va fer càrrec del que significava, però no va ser mai un tipus de literatura que fos del seu gust lector. Per tant, a la pregunta que feies, la nòmina, no sé fins a quin punt, hi ha poca novel·la, és cert, però n'hi ha també, poca, però n'hi ha, hi ha moltes traduccions, com que són moltes les circumstàncies que determinen el perquè de cadascuna de les crítiques, a mi se'm fa difícil de pronunciar-me. I així fujo d'estudi. Precisament, a la qüestió d'en Foix, un moment ha sortit, és un altre dels fets de postguerra. Van arribar a ser molt amics, s'estimaven com germans, i ho tenim a la... el que consta, i consta també els que tractàvem l'un, tractàvem l'altre, sabia que anava de bo, això. I, en canvi, hi ha aquesta anècdota. Això, en Foix no ha canviat. El que ha canviat és l'apreciació d'en Riba, que s'ha obert a l'experiment. Ell vivia l'experiència, en Foix l'experiment. Hi ha aquella estimació del que és l'exaltació del nou d'en Foix. I això, a la postguerra, en Riba li arriba i en troba en Foix uns valors, si no a tot, però almenys comprèn que... És a dir, em sembla que és el Plaer de Salvatge Cor, que ell mateix diu, si hi ha un més enllà en poesia, ja n'hi ha tan Foix, diu, i que sí. Això per un poeta, doncs, també. És un poeta que era tot un senyor i que amb la poesia que tenia ell es podia permetre dir això d'un altre. Però és un fet d'aquesta mena de segona època que compta en la seva obra i que ens demostra que aneu a saber el que podia haver fet només 10 anys més, que era normal en aquella època, viure 10 anys més. Perquè no parava de llegir, no parava d'estar al cas del que s'escrivia, del que es publicava. I llegia també molta novel·la, fins i tot novel·la d'aventures. Li portaven cimerons amb canyaveres i llegia tot el que es presentava. Aleshores, aquesta mena de reserva davant l'avantguarda és una reserva que va cap a l'avantguarda mal feta. En Foix va arribar a trobar una avantguarda exigent, una avantguarda rigorosa, com ell volia ser. Ell era exigent, sempre. En canvi, quan veia li semblava una avantguarda, un avantguardisme que
no era ben fet, no era seriós. Aleshores, doncs, no l'acceptava. I potser això li va tallar alguns aspectes de la literatura, no solament d'aquí, sinó europea, dels moments anteriors a la nostra guerra i de la guerra. Em fa la sensació que inclús en la poesia de Riba hi ha un moment, concretament a la seqüència de poemes per a una sola veu, de la secció central del Joc i del Foc, que és de la segona meitat dels 30, just abans de la guerra, que hi ha un cert acostament per allò de la... de mecanismes, sí. O procediments avantguardistes, diguem-ho així. Hem parlat de la importància de la crítica per Riba, però m'agradaria, si hi ha alguna cosa a dir, penséssim també en dues qüestions col·laterals. Una és és evident que cap escriptor no és un bolet fora de temps, sinó que és fill del seu temps i creix en el seu temps, per tant, alguna coincidència hi ha d'haver amb la resta de coses que passen pel voltant del món. Però voldria saber si hi ha un mètode específicament ribià, un mètode de crítica, i si us sembla que aquest mètode té alguna mena de coincidència amb altres escoles crítiques que hagin estat contemporànies pel món. I després la segona part seria preguntar si aquest mètode o no mètode, és a dir, l'activitat crítica de Riba, és una activitat que puguem considerar des del punt de vista del que ha passat amb la literatura catalana, que ha tingut deixebles o hereus. És a dir, si podem considerar, per exemple, que el senyor Joan Trigadú és, en tant que crític, un deixeble de Riba. Això estaria bé que ho contestéssiu tots dos. Sobretot ell. A veure, quan això dels mètodes crítics, hi ha diverses etapes en la crítica de Riba. I el punt d'inflexió, la marca, l'any 22, l'estada que fa Alemanya per estudiar amb el Karl Fossler. Abans la crítica ja era del que serà després el que se'n diu la crítica estilística, que és el que practicava Fossler a partir de l'idealisme. Els seus referents eren més de Santis, eren articles, hem de tenir present primer, que és article de diari. Per tant, això vol dir que ha de ser curt. Si l'article ha de ser curt, tampoc és que puguis enrotllar en fer grans disquisicions. Si és un llibre de poemes, quan has de fer una crítica, no saps mai si has de parlar de tot el llibre o fas allò més pràctic d'agafar dos poemes o tres i parles d'aquells només. Per tant, el mètode, tot i que ja començava a ser estilístic, no serà el que trobarem a partir d'aquesta estada a Alemanya. Quan se'n va a Alemanya, quan estudia en Fossler, aleshores fa tres textos que són els més clarament estilístics. Un que és el pròleg a Verdaguer, on dissecciona... El mètode idealístic de Fossler bàsicament és partir, ho explicaré molt malament, partir del text, de les particularitats del text, per anar a parar el que ell en deia la unitat de l'autor, la unitat espiritual, algun punt del seu temperament, algun aspecte... A veure, m'explico malament. Per posar un exemple, Fossler té un llibre dedicat a La Fontaine, a les faules de La Fontaine, i ell agafa dos versos d'una de les faules i els llegeix i diu, bé, aquí, per la idea que expressa La Fontaine, esperaríem trobar-hi aquesta construcció francesa, que és la més habitual. Però no hi ha aquesta construcció, sinó que La Fontaine aquí ha fet, posem per cas, una inversió sintàctica, ha fet un canvi d'ordre. D'aquesta particularitat textual, sintàctica, ell en dedueix, això és perquè el tarannà d'escriptor de La Fontaine és d'aquesta manera i quan ell, ara m'ho invento, i quan ell escriu es deixa dur, per l'intel·lectualisme, per precisar, en fi, del text va parar a una circumstància del temperament de l'escriptor i havent discernit el que ell creu que és la unitat, allò que dona unitat a l'esperit o a la ment o el que es vulgui d'un autor, allò que el caracteritza, d'aquí pot passar a trobar altres exemples en el text. Això és el mètode que després l'Spitzer, un deixeble de Fossler, en dirà el mètode circular, em sembla, a partir del text per anar a parar l'autor i de l'autor tornes a anar a parar el text. Doncs Riba, quan té aquest tipus de crítica que hi torno, i és important remarcar que parteix del text, agafa Verdaguer i de les particularitats del text intenta caracteritzar com era Verdaguer.
i de la caracterització que em fa després passa intentar entendre per què fa la el tipus de poemes que fa. D'aquí va parar, no sé si és en aquest text o en un altre, allò que deia que el que governava l'esperit de Verdaguer no eren les virtuts cardinals, sinó no eren les virtuts ordinals, les quatre, que no me recordo quines són, sinó les cardinals, que és el fe, esperança i caritat. És a dir, en lloc de les ordinals són la temprança, la prudència, això és el que hauria d'haver governat la vida de Verdaguer, però en canvi es va deixar dur per la fe, l'esperança i la caritat. I per tant, tot li donava un sentit massa transcendent. Bé, tot això ho fa anar a partir del text. Doncs això ho aplicarà després als dos grans assaigs estilístics que farà, que seran el dedicat a Francesc Pujols, que és l'assaig, l'article de... No l'article, diguem-ne l'assaig, no és la paraula, però ja ens entenem, l'assaig més llarg que va dedicar mai a algú. És el que té més parts, no recordo quantes en té, 8, 10, és el més llarg de tots. I després els 4 que va dedicar Pla, que també és el segon més llarg. La pregunta és, per què va dedicar tant d'espai a Francesc Pujols, i no a Francesc Pujols de la ciència catalana, no, a Francesc Pujols d'un llibre d'articles de crítiques d'art. Si ho va fer, va ser simplement, va dir, ho deia en una carta, perquè vull dir quatre veritats del senyor Pujols. Sempre s'han pensat que era un article horologiós, i no ho és pas. El que intenta és, a partir de la crítica estilística, anar desmuntant l'estil de Pujols, reconeixent allò que està bé, però mostrant el que ell en deia la seva irresponsabilitat literària. Bé, doncs aquest tipus de crítica més estilística, que demana una anàlisi més minuciosa, també l'aplicarà a Pla. En l'Arxiu Nacional es conserven unes llibretetes on ell anava cada cop que llegia Pla, i s'ha de tenir present que quan critica Pla només ha llegit tres llibres de Pla, els tres primers, que és Coses Vistes, Rússia i Llanterna Màgica, crec recordar, o potser Relacions, em falla aquest últim, però són tres. Per tant, no es pot agafar el que diu Riba de Pla aplicat a tota l'obra de Pla, només a parlar d'aquestes primers. I quan llegia anava apuntant aquelles frases que li suscitaven alguna idea de com era el temperament d'escriptor de Pla. I després a partir d'aquí va anar reconstruint. Tot aquest mètode, que és el mètode de l'estilística, que és partir de l'estil, el van aplicant després en més petita mesura a altres escriptors, però en canvi, com deia el senyor Triadú, quan passem a la crítica de postguerra, ja no és tant això, sinó que és una crítica més personal, de més implicació. Hi ha els textos dedicats a Aus i Esmarc, els textos dedicats a Maragall, que són autors que en aquell moment, doncs, per raons diverses, l'implicaven, i per tant era un altre tipus de crítica. Jo recordo que quan li vaig dir que el senyor Casa Coberta m'havia proposat de fer alguna cosa sobre què pensava Riba de la poesia, perquè el senyor Casaguerta, com tanta gent, doncs anava boig per saber ben bé quina era la idea de Riba sobre això. Em va dir, que jo no sóc sistemàtic, jo no sóc sistemàtic. No va dir que no fos metòdic, jo recordo molt bé l'expressió. Em va dir, jo no sóc sistemàtic, vostè mateix. Bé, i aleshores vaig fer aquell llibret de la poesia segons que l'arriba, que em vaig tornar boig, però vaig posar-me bo després, però realment era... Però anant agafant de diferents llocs pots trobar, i només era sobre la poesia, però es podia trobar, però un sistema no el tenia. Jo crec que no tenia res de, gairebé res de científic, en el sentit de dependre de l'audició, de la dada. Quan convenia, sí, el cas de la discussió amb en Manuel de Montoliu, per exemple, i algun altre moment, però en general no. I era que volia que la seva crítica literària fos alguna cosa central dins la literatura catalana. Jo crec que ell veia, s'adonava, que sobretot a partir dels marges, si veu l'home que s'adona que la seva obra ajuntada d'aquells anys fa alguna cosa entre el conjunt de la literatura catalana, que en certa manera dirigeix una mica l'orquestra
dels instruments més afinats i més preparats. Ara, estic d'acord que hi ha mètode en aquest assaig, i ell també anomena assaig diversos treballs seus, perquè realment ho són, però sempre busca arribar a... Hi ha un lloc que diu en els estudiants de Vic, diu, mestre, és aquell que ens allibera. Tots ho sabem, que la frase ha estat molt dita. Però ens allibera, diu, de nosaltres mateixos i de la realitat de les coses. Ens allibera tornant-nos a nosaltres mateixos, a ser nosaltres que hem de ser, i tornant-nos a la realitat de les coses. Llavors ell, que es veia més que mai mestre, tenia por d'això, d'imposar una situació sense sistema com era la seva a uns altres que el consideraven mestre i que el seguien. Això és el que vull. Potser podríem fer un petit exercici, que és molt breument, llegir no sencers, perquè no, potser no val la pena, però sí en fragments escollits una mica llargs, els pròlegs que va anteposar a Riba els seus reculls de crítica literària, perquè segurament hi trobarem, d'una banda, confirmació de moltes de les coses que hi han dit tant Joan Triadú com Jordi Malé, i segurament també alguna cosa que deu ser susceptible de ser comentada. Si jo els llegiré, i si veieu que hi ha alguna cosa que voleu dir, ho fem, vull dir que no cal que fem la lectura de tot seguit, si us sembla que sobre el primer hi ha alguna cosa a dir, ho dieu. I... Bé, els Escolis, que és un llibre publicat l'any 1921, van precedits per una intenció de l'autor que comença dient, repetint el mateix que deia ara Joan Triadú. Els articles recollits en aquest volum no constitueixen l'aplicació d'un sistema literari estructurat des d'antuvi i en totes les seves peces. Llur abast no passa dels d'uns simples pretextos, gairebé per a l'ús personal de l'autor, que poden sinuosament conduir a la concreció d'un instint en pensament. Al final de tot de la intenció aquesta acaba dient: justificar la mateixa formació del recull potser no sabria fer-ho, sinó amb un segon recull que continués l'evolució d'aquest, que prolongués, si es vol, la múltiple aventura d'aquest primer. Per tant, ja des del començament ell ja preveia que la seva tasca com a crític havia de continuar. Puc fer una escola i a l'escola? I tant. És cert que la frase que li va dir, que jo l'he citada més d'una vegada, que ell deia que no era sistemàtic, però sí que em sembla a mi, aquí no al començament del... Perdó, eh? Sí, que diu... Els estudis religiosos en general no concedeixen l'aplicació d'un sistema literari estructurat des d'antuvi. Remarca el des d'antuvi, és a dir, no és un sistema previ que ja estigui aplicat, que ja estigui constituït i que jo l'apliqui. I ho remarca perquè jo crec que el sistema el va anar construint a mesura que anava fent la crítica. I per tant, ho dic perquè quan jo em vaig posar a estudiar la crítica, per un error fatal que ja explicaré algun dia, que no té cap mena d'importància. Però quan em vaig posar a estudiar, clar, llegeix això i dius malament, perquè si no puc arribar a establir un sistema, acabaré amb la dispersió total, no podré establir uns principis clars. I a mi em sembla que un cop llegida tota, sí que pots arribar a posteriori, evidentment quan ja està feta tota, sí que pots arribar a establir una, no sé si sistema és la paraula, però sí que hi ha uns punts d'aplicació, una metodologia, en fi, que hi ha alguna cosa mínimament sistemàtica, diria. Però vés a saber, eh? En la segona intenció de l'autor, la dels marges, l'any 27, 7, 6 anys després, comença dient que val el mateix que havia dit en la intenció de l'autor dels Escolis, i ho resumeix dient: la intenció de l'autor, venia a dir-s'hi en aquella intenció de l'autor de l'any 21, no va més enllà d'uns pretextos al marge, d'una múltiple aventura personal. Precisant més, avui diria, una múltiple aventura d'assaig d'ell mateix, de l'autor, s'entén, de Riba. Posant en joc, a dosis sempre diverses,
la curiositat, el tast, l'erudició, i en suma tota la seva gamma de disponibilitats ponderables i imponderables, s'assaja ell mateix a través d'una obra literària, alguna vegada àdhuc a través d'una obra de pintura. No sap, fins ara, cap altre mètode més evident per a ell que el pugui dur a precisar-se què és una obra que aquest de viure en certa manera la hipòtesi d'haver-la fet a ell, que perseguir fins al centre de l'obra, si cal, els principis de la seva creació i refer-la llavors en conjunt o en detall, mantenint explícits aquells principis. Bé, això és una declaració de mètode, em sembla. Sí, és el que abans intentava explicar jo malament, és el que ell diu. Ara, qui pensi com ell mateix que dir què és una obra més que no pas què val és la finalitat de la crítica i potser l'única cosa no del tot relativa que es pugui aspirar a fer en crítica, podrà qualificar de crítics aquests assaigs. Qui no, podrà classificar-los com a literatura sobre la literatura, la qual cosa plaurà vivament a l'autor, ja que això i no res més, però tampoc no res menys, creu ell que ha d'ésser la crítica. Una mica més avall diu, sigui com es vulgui, l'autor no se sap fet per a la crítica professional ni professoral, almenys en el sentit en què els càndids o els malignes de casa nostra llancen aquests mots, d'on gosa advertir als seus hipotètics lectors que, en la seva modesta opinió, el trobaran més segurament si contrasten aquests assaigs amb la seva personalitat literària total, que no pas pel destriament d'un seu gust o d'un seu sistema literaris, que, si els té, reserva per al seu ús privat. Bé, aquí ja s'estableix un lligam que em sembla que valdrà la pena que toquem abans de... És a dir, que en parlem abans de cloure la sessió, que és que una bona part de la... És a dir, la crítica literària normalment s'entén que és la reflexió sobre l'obra dels altres, però hi ha una part important del que normalment es classifica com a crítica literària de Carles Riba, que és reflexió sobre la pròpia obra. Bé, el volum Per comprendre va sortir l'any 37, per tant, en unes circumstàncies especialment difícils. Riba es referia a aquestes circumstàncies, la guerra ja havia començat en el prefaci, la primera edició, i a la meitat del paràgraf que fa de prefaci, i diu, un llibre, avui i a casa nostra, és a dir, l'any 37 i a Catalunya, no és justificat que surti a la requesta de lectors, sinó pel que hi hagi d'inequívoc en el seu abast i en el seu servei. En aquest meu, ho diré coratjosament, el que hi ha de segur és l'esforç que és marçat per comprendre. Per comprendre és el títol del llibre, recordo. Comprendre l'ànima del meu país en tota la desconcertant violència de la seva renaixença, provant de comprendre l'obra d'algun dels tants diversos artistes que parlen per ella. I per torna, provant així de comprendre'm una mica a mi mateix, assajat en l'apregonament de l'obra d'altri, en el xoc o en l'acord amb l'obra d'altri. No per a cap complaença de Narcís. Si un llibre no deixa d'ésser mai un retrat del seu autor, un de tants retrats, jo aspiro que aquest aparegui, a més, amb trets característics constants de la meva gent. Per a bé o per a mal, no importa. En tot cas, és per aquí que jo podria fer-me un noble orgull d'ésser algú dins una pàtria i dins una tradició i cap a un futur i de semblar-me allò que, per haver-ho estimat, a través del difícil exercici de la comprensió, he volgut fer plenament meu. Segurament aquí també hi ha un indici molt clar d'un aspecte central que ja indicava abans el Joan Triadú, que és l'exercici de la crítica també formant part d'un, en certa manera, d'un projecte de país, d'un projecte nacional. Això era escrit l'agost del 37. Volies intervenir en alguna cosa? Bé, en el volum Més els poemes, que apareix l'any 57, hi ha també un fet al qual s'ha referit abans Joan Triadú, que és aquest retraïment, aquesta absència voluntària de Riba. No té un pròleg normal com els altres, sinó un prefaci molt, molt succint, que va estrictament per feina i que en realitat sembla més una anotació de diari, una de les anotacions del famós quadern de notes de Riba, que no pas un pròleg en ell mateix, perquè diu simplement això. Recordo, el llibre es deia Més els poemes, i és notes sobre poetes i sobre poesia.
Un poema no s'explica. És a dir, les seves paraules no són canviables per unes altres, el seu cant no pot ésser dut més ençà de les nocions i de les imatges que comporta, perquè justament la seva comesa és dur el lector més enllà d'elles, pel camí d'una veu insubstituïble. Davant d'un poema, ni un crític ni l'autor mateix no sabrien sinó, des de fora, comparar els resultats presents amb els que en el curs del treball de composició han estat possibles, o, matèria més interessant, esbossar i valorar els accidents de vida exterior o profunda que precediren la concepció, que potser la determinaren. Punt final. És una mica estrany, no?, com a pròleg. Una particularitat. Comença dient un poema no s'explica. Ara llàstima que no tinguem el volum de les obres completes, perquè en un altre text ell mateix es pregunta, es pot explicar un poema? I llavors diu, jo hauria, no recordo què diu, perquè jo dic que sí, que es pot explicar. Són dos textos diferents. Em sembla que el text on diu que sí, que es pot explicar, és un text, potser és aquell de l'interviu que li van fer per precedir una lectura de la tercera elegia, i ella ha d'explicar alguna cosa de l'elegia. I per tant, allà sí que pot dir que un poema... exacte, el de la BBC. Un poema sí que es pot explicar. Clar, és estrany que un crític digui que un poema no es pot explicar quan ell el que fa és parlar dels poemes i no sé si explicar-los, però si més no comentar-los. En el pròleg a les elegies de Virgil diria que torna a sortir aquesta idea. Però, esclar, en el pròleg a les elegies de Virgil s'entén que deia que un poema no s'explica i diu, i jo ara no els explicaré perquè els teniu aquí a continuació. Els poemes ja parlen. Però quan és el crític qui parla, sí, em sembla a mi que pot explicar els poemes. Al marge del fet que Riba va explicar molt els seus poemes. A la lectura que va fer a la cúpula del Coliseum el 56, si no recordo malament, va presentar cadascun dels poemes i en va explicar una part. Perquè si una cosa li interessava a Riba era ser ben llegit, volia ser comprès. I per tant, i per a ell els poemes tenien una implicació personal molt gran. I per tant, li interessava que la gent pogués apropar-se com més millor a això tan bescantat que se'n diu la intenció de l'autor. Per tant, aquesta és una frase ambigua que segons quin context a vegades diu que sí, a vegades diu que no, però ja dic, si és el poeta s'entén, el crític, en canvi, és una mica més estrany que digui això. Oh, no sé si val la pena que insistim una mica més en la... en aquesta faceta que apuntava en Jordi Malé de, i que en realitat Joan Triadú va reflectir ja en el seu primer llibre sobre Riba, que és les idees de Riba sobre la poesia, per tant, les idees de Riba sobre la pròpia poesia, per tant, aquella mena d'idees que és bo que el lector tingui al cap quan llegeix la poesia de Riba, les va expressar també a través de l'exercici de la crítica literària. És realment imprescindible conèixer les idees crítiques de Riba sobre la poesia per llegir la seva poesia? Ah, és una pregunta, sí. Doncs, jo em sembla que a mi em sembla que la poesia en Riba, com tota bona poesia, s'ha de llegir sense necessitat, ni millor encara, potser sense buscar explicacions. Ell mateix diu, un poema no s'explica, les seves paraules són aquelles i cap més, i el poema s'explica molt més i molt més enllà que tot el que pugui glossar tant l'autor com un altre. Per tant, la crítica de poesia i sobre la poesia, tant la que ell mateix fa com una altra, es limita en general a dir que allò és el que el poeta ha trobat, li ha arribat, i després la seva feina és la de construir-ho, de deixar-ho el més aproximat possible el que ell intueix, el que ell ha descobert, el que és el seu misteri, etc. Però principalment
crec que no li interessa molt, encara que en parla, diversos llocs, de la glossa i l'acompanyament. I ell mateix va fer aquí a Barcelona unes cèlebres, com va tornar a l'Argentina naturalment, explicacions de les elegies de Verville, i perquè es temia que no interpretarien bé o no acabarien de... Hi ha totes les referències culturals que hi ha a les elegies sobre Ulisses i sobre Grècia i sobre el mateix moment històric, que potser el portava a fer això. Però no m'imagino fent-ho amb les estances ni amb tres suïts, ni prou feines, tampoc crec que em se'l vaig a cor. Aquestes obres, aquesta obra, la donava tal com era, aquí la teniu, i després els comentaris eren fer crítica com la podia fer de l'obra d'un altre, em sembla. Moltes gràcies. Jordi, vols afegir alguna cosa? Perquè si no, donaríem per tancada la sessió i procediríem a llegir uns quants textos de Riba. No farem una lectura com hem fet en les altres sessions, perquè no és tan avellidor per les orelles de sentir llegir crítica literària, per bé que els textos han estat triats amb la intenció de demostrar que al marge de la seriositat que sempre manté en els seus plantejaments, Riba, quan volia, fins i tot fent crítica, podia ser molt divertit. No, només dir-li al senyor Triadó que el seu llibre La poesia segons Carles Riba a uns quants ens va fer molt de servei durant molts anys. El seu llibre que ens va obrir tot un horitzó del que era el pensament de Riba sobre la poesia, i per tant, en fi, és un llibre que quan el vaig trobar a Llibreria de Vell em va fer molta il·lusió. Doncs moltes gràcies. A veure, a l'hora de triar textos, llegir una crítica sencera és... Vaja, em sembla que seria fora de lloc en aquesta situació en què som. Per tant, em va semblar que valia la pena de triar textos que parlessin sobretot sobre la pròpia poesia, amb una única excepció que guardaré pel final, que és una semblança de Joaquim Ruïra. No llegiré cap dels textos sencers perquè són probablement massa llargs, però sí que he provat sempre de triar-ne trossos que donessin d'una banda la imatge coherent del que és el text i d'altra banda que te fessin naturalment sentits en ells mateixos. L'any 53 Riba va prendre unes anotacions a partir d'unes preguntes que li havia passat per escrit Joan Teixidor, que havia de fer un article o una semblança sobre Riba a la revista Destino. La semblança va sortir tal com havia de sortir, és a dir, un text de Joan Teixidor, però Riba, quan va publicar més els poemes, l'any 57, en apèndix, i va afegir les notes que ell havia passat a Joan Teixidor amb el títol Sobre poesia i sobre la meva poesia. El text està dividit en una sèrie d'apartats que són qüestions diverses sobre la poesia i sobre la poesia de Riba. El segon apartat és disminució de públic i hermetisme, la poesia reduïda a grups selectes i amb escassa força de comunicació. Això, diguem, és l'enunciat de la pregunta. Dins de la seva resposta, que és bastant llarga, Riba hi diu això: l'artista autèntic, sincer, sempre va més enllà del que li demana el seu públic. A cada obra es juga el seu públic. Tot artista poderós tendeix a fer rendir supremament els mitjans del seu art. Al llarg dels anys simplifica i aprofundeix. Aquesta seria l'evolució normal. De vegades, ha de recórrer a la deformació per donar més eficàcia de símbol a la seva expressió. Es deu a ell mateix i a allò que ell creu que és honestament el seu missatge, no precisament a un públic. Si pensa en allò que espera o en allò que vol el seu públic, es desorientarà i es trairà. Ara m'he desorientat jo, perdó. Sobretot, si calcula el que pot o no pot entendre el seu públic.
Sempre un artista, per fàcil i evident que sigui la seva forma, trobarà qui no l'entendrà. I per difícil i abstrus que sigui, qui l'entendrà. No totes les obligacions en aquest aspecte són a la banda de l'artista. És cadascú que ha de triar-se l'artista que li convé i que se li ha bé, que s'expressa per ell. I sempre aprendre el seu idioma. Una mica més avall, diu, un gran poema s'estudia com els textos fonamentals de la cultura humana, del patrimoni espiritual d'un poble, com s'estudia detall per detall una catedral, per exemple. No s'abraça tota de cop, no s'abraça tota de cop i volta, o una peça de música que una primera i única audició rarament fa nostra. Més avall, l'ideal d'ésser comprès com a poeta per la seva portera és bonic només per ésser proclamat com a ideal i com a compliment. Tendir-hi és saludable. En el pla elemental de la vida, aquesta bona persona i jo no diferim, i és en aquest pla que la poesia té més segurament els seus temes. En ells, doncs, seríem uns, la portera i jo. Però sentim la vida diferentment, en relació amb idees diverses, en tenim un grau de consciència diferent, i la vida sense examen, és a dir, sense consciència, deia Sòcrates, no val la pena d'ésser viscuda. Com, doncs, podríem parlar igual ni comprendre'ns? Encara que jo pretengués parlar per la bona persona. Hi ha molta il·lusió i també molta insinceritat i fins ressentiment, tant per part dels poetes com per part de la bona gent, i no cal dir dels crítics, quan es toca aquest punt. En principi, semblaria que la poesia popular és, si no feta pel poble, almenys feta per al poble. En realitat, no sempre va així. De vegades, un desespera que hi vagi mai. Els més entusiastes gustadors de la bona poesia popular, jo en sóc un, són sovint homes de gran, de profunda, de refinada cultura. Per altra banda, entre la gent es difon prodigiosament i esdevé popular sota els nostres ulls tal cançó que és un ferrigo-ferrago de sentiments barrocs i d'expressions pretensioses que no tenen res a veure ni amb l'elementalitat vital que deia ni amb el saborós llenguatge natiu de la noia que la canta al cel obert. Tornaria a anar lluny. Cal que els poetes siguin molt discrets amb les porteres. Generalment, les porteres ho són molt amb els poetes com a tals, molt més que no pas els pseudocrítics, i els deixen estar tranquils. Aquests pseudocrítics creuen que muda molt d'usar certs mots contundents a llur entendre, com esotèric, hermètic, etc., i els apliquen amb summa lleugeresa. Alguna vegada, algú s'ha pensat definir-me i liquidar-me, qualificant-me així. Francament, he somrigut només de pensar en la cara que faria si li preguntava de quina secta sospita que sóc. Per entrar en la meva poesia, no cal més iniciació que la que procuren una bona gramàtica i un suficient diccionari, i amb ella un sentit del que és el moviment poètic, del que són els mètodes i els mitjans per a l'expressió poètica. Sempre s'esgarriarà el qui vulgui llegir un poema com si es tractés d'un discurs en prosa. Bé, a partir d'aquí entren el problema de la dificultat creixent de la poesia i acaba dient el següent. Tot poeta que tingui un mínim de personalitat, que faci sonar un mínim de veu nova, i què és un poeta sinó una veu inconfusible, sorprendrà, farà l'efecte de difícil. El públic de la nostra poesia és per força més lent a habituar-se, a digerir. En la seva joventut, Carné fou acusat de difícil. Avui ja se l'oposa, com a més clar, a molts d'aquells que li diem mestre. En una situació així, es crea un prejudici respecte a tal o tal autor que atura i obtura molts lectors de bona fe davant els seus llibres. S'arriba a la paradoxa que ho vol entendre tot d'un poeta classificat com a obscur, el mateix lector que no s'adona com deixa d'entendre bona part de tal altre poeta que ell estima com a clar i que la contenta. Qui opini que exagero, que faci honestament la prova, em sembla que això que diu està dit l'any 53, però s'aplica perfectament a l'any 2009. S'arriba a la paradoxa que ho vol entendre tot d'un poeta classificat com a obscur, el mateix lector que no s'adona com deixa d'entendre bona part de tal altre poeta que ell estima com a clar i que la contenta. Qui opini que exagero, que faci honestament la prova escolar. Però és que es fa a les nostres escoles? De fer explicar un text poètic de Verdaguer o de Sagarra, per exemple.
quants embuts hi haurà davant d'un mot, d'una connexió sintàctica, etc. Quanta insensibilitat o distracció davant d'una imatge, etc. El meu anecdotari en aquest ram és abundós. Va parlant més. I la setena pregunta és com entén la crítica poètica. La resposta, succinta, és: la puc concebre servint útilment, per orientar, per a donar claredat al lector i, per què no, als poetes, a través de qüestions tan complexes. I l'estimo supremament quan satisfà la meva curiositat sobre el procés de la creació poètica en un cas determinat. Llavors, la crítica pren un valor de creació semblant al de la poesia mateixa. No és probable que l'elevi a aquest nivell qui no hagi tingut ell mateix experiència del misteri. Fa present la poesia en el seu mecanisme i en els seus valors, realitzant-se en poema, com la poesia ha fet present l'home en la seva ànima vessada i en el seu cos profund, realitzant una idea de Déu. I l'última pregunta del qüestionari en qüestió era la seva poesia en relació a la vida. La resposta a tot ella té molt d'interès, però hi ha sobretot un passatge que volia llegir, que és el següent. Dono cada vegada més als joves un consell contrari al de Rilke: que ningú no vesteixi la seva vida segons la necessitat de la poesia que ha de fer. Estic en edat de poder confessar que si faig l'examen del que ha estat el meu treball com a escriptor, com a poeta si es vol, sóc feliç de constatar almenys una cosa: que mai la poesia com a art no ha desviat la vida del seu curs, ni mai el pensament d'un imprescindible futur poema no s'ha interposat entre els meus ulls, el meu cor i les coses. He escrit poesia del que he viscut, sens dubte. Ara, he viscut poesia que abans he escrit? Tendeixo a pensar que també. Quin poeta, amb la mà damunt el cor, ho gosaria destriar? Oscar Wilde digué que la natura imita l'art. Crec que més profundament que ell no sospitava en el seu esnobisme. I és que l'art revela la natura, li dona consciència del que era en ella germinant i desitjant forma cap a la llum. Com el somni de vegades ens anuncia el que és latent i vivent ja en nosaltres, apte per actualitzar-se en bé o en mal. Tornem per aquí a l'indefugible, innegable misteri de la paraula, els seus valors màgics que el poeta retroba. Si aquesta ha estat la relació alguna vegada entre la meva vida i un meu poema, o per què no, entre un meu poema i la vida d'aquell que l'ha llegit i estimat, és que poèticament hauré reeixit en algun aspecte més important que el de l'ofici. En els primers temps de l'exili, concretament això el gener del 1940, a la revista de Catalunya, Riba hi va publicar un text extraordinari, que és una memòria de Joaquim Ruyra. És un text extraordinari perquè al mateix temps que el que ha de ser un obituari, que és una necrològica, que és fer els elògics, el panegíric del difunt, al mateix temps és una mostra magnífica, em sembla, de penetració no solament en la literatura de Rovira, sinó en la persona que hi ha al darrere de la literatura. És com un concentrat de mètode foslerià, però sense saltant-se, diguem, el mètode i anant directament als resultats. La memòria és llarga i no val la pena d'entretenir-s'hi, però sí que hi ha un parell de passatges que m'agradaria llegir. Al començament es refereix a Riba molt explícitament a la natura i dinàmica de la personalitat de Rovira recorda que en un article que havia publicat un dels que formen part dels Escolis, justament, s'havia entretingut ja ell a comentar l'art de Joaquim Ruyra i cita un parell de passatges que havia escrit això 20 anys enrere. L'últim d'aquests passatges que cita diu: Ruyra amara arreu la narració un interès per l'home no en la seva forma o en la seva acció, sinó en els seus efectes infinits que són mòbils d'aquesta i ànima expressiva d'aquella. I això és
També és curiós els canvis d'estil que hi ha entre les primeres crítiques de Riba i la prosa, diguem, de la postguerra, ja ho hem comentat. Bé, ara ve el fragment que m'interessa. Simpatia, doncs. Substitució afectiva, participació afectiva, amorosa coneixença intuïtiva, vida a la qual es coopera en la seva essència més profunda, conjugant-hi allò més pur i més noble de la pròpia vitalitat, físicament i espiritualment alhora, en l'espai i en el temps, des del centre d'un mateix cap als altres homes i les coses, i des del passat, en viva actualitat de tradició, cap al futur. Pel do de la simpatia, que en la personalitat de Joaquim Ruyra operava genialment, entranyablement, es lliga en unitat clara tota la seva obra, no sols la seva literatura de creació, sinó també la d'especulació, tan rica d'ensenyaments, aquesta, baldament per als irreflexius i els pedants, sorprengués venint d'un Joaquim Ruyra que, evidentment, tenia una testa ben poc filosòfica en l'estricte sentit tècnic del terme. Totes reserves i distincions fetes, estava, com el mateix Maragall, dins la racial línia de Llull. De tots tres, diria, també sense temor, emparant-me en Plató i en Scheller, que visqueren i es realitzaren sota el signe d'Eros. Diversament, sí, però aquí no era manifesta fins a la turbació, fins a la desorientació, aquella mena d'avidesa sensual, de vegades tosca en la seva puixança, per la qual un Ruyra captava i penetrava tot allò que era forma vella i juvenil en els éssers, les coses, els mots, i ho variava i ho dirigia cap a una major noblesa? Més avall, parla del fet que Ruyra està íntegrament lligat al món català. Parla d'aquella necessitat més, en aquella seguretat que també ell tenia a ésser estrany el sabor espiritual de les altres terres pel fet de viure en una mena d'absoluta ocupació pel sabor de la seva. I a propòsit d'això relata l'anècdota en què acabarem aquesta lectura. Soc testimoni d'aquesta fidelitat de Ruyra al país. Soc testimoni d'aquesta fidelitat, estic per dir automàtica, amb Pompeu Fabra, amb Nicolau Dolber, per tantes hores passades junts en regular sessió setmanal a l'Institut d'Estudis Catalans. Ruyra era, i això és significatiu, un propietari agrícola, l'home d'un patrimoni que geria ell mateix feudalment, minuciosament, gleba per gleba, arbre per arbre i parcer per parcer. En parlava amb la incommovible delectació d'un romà, senyor del seu domini fins al cor de la terra i fins al cim del cel. En la tragicòmica agitació que voltà el projecte de llei sobre els contractes de conreu, Ruyra reaccionà inconscientment també en tragicomèdia. Tingué explosions que ens deixaven esbalaïts entre el somriure i la pena. Un dia, aquell balatudinari que s'inclinava cap a la vuitantena, se'ns declarà gairebé vociferant, prompte a córrer personalment a les barricades per defensar els seus drets amenaçats. Però vingueren la Guerra Civil i la Revolució, les més simples i brutals realitats del viure i del morir anivellant tothom en llur desbordament. Ruyra, espoliat del seu patrimoni, es trobà, potser per primera vegada a la vida, encarat a la irreductible veritat d'ell mateix. De cop i volta, per la violència, esdevingué plenament i nuament el que era: un cristià, un català, un escriptor. Per la violència, sí, però de quina dolça manera. Mai més ni un mot ni un gest de Ruyra no deixaren d'ésser-los d'aquella íntima convicció que més amunt hem assajat de formular per ell. Àdhuc amenaçat de mort pel seu catolicisme, que confessava els incontrolats escorcolladors de la seva casa, àdhuc havent arribat, després d'uns càlculs massa senzills, a la trista constatació que li restaven diners solament per a 2 o 3 mesos, Ruyra fou sempre més un fill de la pau. No un desistit, que no es confongui, sinó l'home que a la fi s'havia conquerit ell mateix, que es posseïa ell mateix i comptava dins seu una riquesa més viva que els seus exteriors béns perduts. Una riquesa que mai no podria fixar-se en xifres. Tal és el sentit profund de la següent anècdota que he fet vot de referir en tota avinentesa. Era un dia entre els dies més negres de la catastròfica davallada. En un descans de les nostres tasques tècniques de la secció filològica,
la conversa va fer cap a l'aniversari pròxim de no recordo qui. Vaig expressar la recança amb què es compleix un any més. Doncs jo, digué López Picó, en sento a cada aniversari més alegria. Ens miràrem amb angúnia. Ens era ja tristament provada en el gran líric la creixença d'una melangia histèrica que havia d'acabar talment engolint-lo, fent-ne un absent en la presència, un desdit entre voluntarosos, un feble a socórrer entre més febles potser que ell i que es consagraven a socórrer. Sí, explicar, amb ser un any més prop de la mort, perquè vist el que passa, només la mort és desitjable. Ruïra estava aquell dia més endins que mai d'ell mateix. Potser per l'efecte arrossegadís d'alguna droga contra els seus insomnis de cardíac. Juraria que, més que percebre les nostres paraules, va intuir-les des del moll mateix de la seva vigilant simpatia. Inesperadament, com un nageur venant du profond de son plonge, això és una citació d'Agrippa d'Aubigné, que és d'una escena molt famosa de la resurrecció dels morts, eh? Com un nedador que surt de la seva capbussada profunda, inesperadament, com un nageur venant du profond de son plonge, emergí del gran silenci dels seus 79 anys. «Doncs jo vull viure!», exclamà brandant el cap. I després d'una reflexió breu, amb somrient bonomia, però tallant talment la qüestió amb un gest de destral. «Sí, encara que hagi d'anar a buscar la sopa al Ritz, vull viure!». Una altra pausa, encara més breu. I per últim, com qui es decideix a l'essencial confessió, tinc ganes de veure com peta tot això. Hi hagué en la petita companyia un vell relaxament. En el col·lega que més motius personals tenia per desesperar, la joia i la vida triomfaven en la noble forma d'una inexhaurible curiositat intel·lectual. Moltes gràcies. No, només faltaria. Vaig molt carregat.